Som la resistència independentista catalana i estàs escoltant un nou capítol des de Ràdio Adrian a la Catalunya Lliure. Gràcies, ho sento, perdona'm, t'estimo. Frases meves a ma mare el dia 3 de maig, dijous, a la meva mare Pilar Gaset i Gasull, a la qual dediquem aquest programa. Soc en David Raventós, aquest és el capítol 48 de Radio Adrian. Aquest programa ha sorgit de la bogeria conjunta de la Delia Forrest, la Cheryl Scott i meva, per poder fer un programa des d'Escòcia en anglès, però també en català i ara en castellà, explicant les veritats del procés que a Catalunya no es poden dir. Aquesta setmana ha estat una setmana molt especial per nosaltres, amb capítols divertits com que em vaig trobar dissabte passat amb Joan Vives i Soler Vicenç al Talp, que és rellevant per entendre qui mana a la corporació catalana, qui mana a Esquerra, qui mana a la Generalitat, qui mana a l'ANC, qui mana a Convergència, qui va rebentar Reagrupament i qui va muntar i rebentar Solidaritat. Li vaig donar una octaveta d'aquesta ràdio, em va dir que segons ell interessaria fer eleccions, però arriba un moment que quan parles amb un espia ja no saps si et diu la veritat o com que sap que no te'l creuràs. És el contrari, però va ser graciós trobar-se. Important també per nosaltres, per la Resistència i per Directe 68, l'entrevista que Miguel Celades Rex ens va fer i que ja va per pràcticament 2.000 visionats en poc més de 2 dies i que us animem a poder seguir i escampar, que explica una versió diferent del procés en castellà que ens permet arribar a 500 milions d'habitants. També diumenge passat i aquest diumenge hi tornarem a ser. Vaig estar al programa Chris Everard Show a Truth Frequency Radio explicant que Espanya o l'estat espanyol és un estat terrorista i és un document que hem subtitulat gràcies a persones de Directe 68 i que per tant en 10 minuts permet demostrar que no som unionistes, ans al contrari, i permet expandir el missatge de Directe 68 i la Resistència breument, en 10 minuts, des d'una plataforma internacional i subtitulat en català. Per tant, mercat català i mercat mundial. El dia 2, dimarts, vam estar repartint butlletes o flyers de Radio Adrian, més de 700 al públic que assistia a la manifestació de l'1 de maig, però vessant processista. I la cosa més emotiva, més rellevant aquesta setmana és davant de 60 persones en directe i més de 2.500 que ho han seguit online, la conferència que vam tenir amb motiu del segon aniversari de que em vaig posar en vaga de fam per la independència de Catalunya i d'Escòcia i que vaig començar amb les mateixes paraules que inicien aquest programa. La meva mare ha patit molt i no sempre ha entès el que passava. I per mi va ser molt especial estar amb 60 persones, però que podia haver omplert 10 sales com aquella, a la Gota Catalana de Lluís Botines. A vegades els nostres enemics es disparen al peu. En Lluís Botines havia de ser, com a plural 21, en temes de salut i veritat i salut a biocultura, però per culpa de l'acció genocida del pseudoperiodista Javier Oms en el pseudodiari El Mundo i fent pins amb la pseudoalcaldessa de Barcelona Ada Colau, han acabat estant vetats no només de la Fira de la Terra, sinó de biocultura. I això va fer que, com que ells no estaven a biocultura, sorgís l'oportunitat de fer aquesta conferència on ma mare va poder entendre que estic envoltada de la millor gent que hi ha a Catalunya, algunes de les millors persones que hi ha a Catalunya, hi ha molt bona gent a Catalunya que encara no estan a Directe 68. Poder veure un vídeo molt emotiu de la Laia i en Gerard Aimí explicant com van viure ells la vaga, el meu segrest, tortura química i censura, que és un vídeo també que teniu com a testimonis que pot córrer independentment i que està subtitulat en anglès, en català i en castellà. També teniu el vídeo de la conferència, per tant, animar-vos a que feu córrer. Ja tenim 7 peces aquesta setmana i estem produint de totes les maneres, en tots els formats, en tants idiomes com podem, amb durades diferents, amb enfocaments diferents.
perquè la veritat sobre el procés no es pugui amagar per més temps. Per tant, us demanem que us incorporeu a Directe 68, que hi porteu els vostres amics i familiars, que porteu el vostre talent com a traductor, com a comunicador, com a advocat, com el que sigui, perquè entre tots ho farem tot. Molt especial el que vam viure i que servirà, com que tot el procés va durar mig any entre vaga, repressió i post-repressió, diguem, els 3 mesos que vaig estar com a vegetal. La intenció és que amb un format semblant al que vam fer aquesta conferència escampar-ho per tot Catalunya, explicant per què vaig ser reprimit i com això ha estat la gènesi de Directe 68, de Radio Adrian, i com des de Directe 68 el poble de Catalunya farà la independència en benefici de la humanitat els propers mesos. De què parlarem avui? Avui parlarem de Mas a Puigdemont, de Puigdemont a Sánchez, de Sánchez a Artadí, i saber si això ha d'acabar així. La reforma de la llei de la presidència de Puigdemont, una repassada a qui és Elisenda Pelusier, que ens han posat com a presidenta de l'ANC, el tema dels nous professors de Sant Andreu de la Barca represaliats amb motiu de l'1 d'octubre, un breu comentari sobre la televisió de la República i la revista República. Parlarem de la renúncia d'Esquerra Republicana de Catalunya a la via unilateral. Entrarem una mica més en un dels grans temes, del cavall de batalla per entendre que ens han enganyat. Espanya ha fingit que hi ha presos i ha fingit que hi ha exiliats perquè hi hagi milions de catalans que actuïn a nivell emocional i no a nivell intel·lectual per entendre que hem estat traïts. I per tant és un tema al que haurem d'anar-hi recurrentment fins que ho aclarim. Parlarem de la dissolució d'ETA, però enfocant-ho sempre com fem aquí diferent i veient què va ser de debò l'IRA i ETA i Otegi i Adams i què passa amb Hipercor i què passa amb el tractament de les víctimes i el GAL i què en diu Rajoy i la dispersió dels presoners, és a dir, un enfocament diferent. Parlarem també una mica més dels 2 anys de la vaga de fam i del que vam viure a la conferència que vam tenir i també un enfocament diferent de l'assumpte de l'afer entre Trump i l'actriu pornogràfica, però sobretot, per aquí no fem safreig, però sí que és interessant com Rudolf Giuliani, l'alcalde de Nova York, còmplice de la falsa bandera de l'11 de setembre, doncs ara és el que ens ha donat una pista per entendre per on van les coses. Parlem breument també de la marxa que hi ha hagut a Glasgow avui per la independència, la més gran que es recorda, i acabarem, com sempre, amb la carta de la victòria segura. Ens hi posem. El primer punt del que volem parlar és d'aquesta situació sempre d'incertesa i sempre jugant amb nosaltres fins l'últim moment, però després quan ens aporten una solució que no haguessin acceptat en primer moment, com ens han espantat i ens han tingut distrets, acabem acceptant coses que no haguéssim acceptat. Ja vam acceptar la doble pregunta del 9-N, que era inacceptable, vam acceptar que ens col·loquessin a Carles Puigdemont a dit com a president i ara esperaran fins a l'últim moment i estarem neguitosos a veure amb aquesta espasa de Damocles del 22 de maig que convoca eleccions, a veure què passarà. Aquest capítol o aquest punt que titulem Mas a Puigdemont, de Puigdemont a Sánchez i de Sánchez a Artadí, serveix per exemplificar una mica com juguen amb la nostra ignorància i com ens fan bullir a poc com la granota bullida, que hem explicat altres programes, perquè acabem acceptant coses que són inacceptables. Fa només 2 anys i 3 mesos, Artur Mas estava previst que, tot ja anant com a número 4, cosa que ja fa difícil d'acceptar, posen Romeva de cap de llista de Junts per Catalunya en un programa que parlava de declarar la independència en 18 mesos sense referèndum, però es presenta Romeva però amb la idea que Mas fos president. Mas no va poder ser president perquè les CUP van treure 10 escons gràcies a la campanya de telemàrqueting del talp espanyol Joan Vives i Soler Vicenç, exnòvio d'Elisenda Pelusier, presidenta de l'ANC i actual marit o parella d'Anna Arquer, i perquè Antonio Baños de les CUP ens menteix i ens diu que no hem guanyat el plebiscit, les CUP fan la falsa assemblea amb el fals empat a 1515 que fa que un grupuscle d'unes 70 persones de les CUP tanquin la porta a Mas i això de Mas saltem ja a Puigdemont.
Un Carles Puigdemont que ha muntat Catalonia Today a l'any 2004 amb l'anticatalà Stephen Burgen, que arriba alcalde de Girona gràcies i com a beneficiat de les amenaces de mort a Carles Mascort i la seva família el 2005, que el posen a dit a l'Assemblea de Municipis per la Independència perquè Vila d'Abadal menteix i es retira 4 mesos abans de temps, menteix dient que deixa la política, cosa que hem demostrat que és mentida, i l'acaben posant a dit 60 i pico persones de les CUP després de la falsa assemblea de la que ja hem parlat. I després hi ha una mitificació de Puigdemont que no se sosté enlloc. En què es basa? En això. Tenim Mas, que ja li passa el testimoni, un Mas que Espanya el perdona el 2001 el tema del frau fiscal a Liechtenstein amb el seu pare, que apunyala l'Estatut amb Zapatero i que fa una consulteta en comptes de fer un referèndum que ens portava a la independència el 2014. Aquest primer enemic de Catalunya passa el testimoni al segon enemic de Catalunya, Puigdemont, que ja hem explicat que arriba d'aquesta manera raríssima. Després Puigdemont és el dels petons a la bandera espanyola, les dues falses declaracions d'independència, humiliar-nos posant la seva seu a Waterloo, dir que no estaria malament fer un referèndum a tot l'estat espanyol i cedir voluntàriament ell i Comín imatges que parlen de la fi del procés a Ana Rosa Quintana de Telecinco. Doncs aquest, que ja ens l'han posat a dit i que un quan té la informació que és molt fàcil de tenir fent Google, és a dir, no tenim avui en dia dret a la ignorància. No tenim dret a la ignorància. Per tant, és tan fàcil com tenir la mentalitat oberta i no tenir el cul llogat, i te'n vas a Google i saps que Puigdemont és un infiltrat, que Espanya posa per matar la independència. I tots els seus actes així ho confirmen, per tant no cal fer cap acte de fe. Puigdemont i la seva situació a Bèlgica ens costa 50 milions d'euros cada dia d'espoli i llavors el testimoni sembla passar per 2 vegades a Jordi Sánchez. El Jordi Sánchez que Lluís Maria Xirinacs ja ens va definir com a traïdor a les bases independentistes ja fa 25 anys en el seu llibre que es diu ni més ni menys La traïció dels líders. Un Jordi Sánchez que tot i ser traïdor a Catalunya, com ningú ens ho diu, ens el posen a dit 2 vegades president de l'ANC, ANC que ens han fet creure, igual que els Mossos, que TV3, que Òmnium, que PDeCAT, que Esquerra, que VilaWeb, que Catalunya Ràdio treballa per Catalunya, res més de la veritat. Un Jordi Sánchez que estava avisat per mi en persona 10 dies abans de començar-la que jo faria una vaga de fam. Un Jordi Sánchez que és còmplice del meu segrest i tortures perquè en Gerard Aimí es va posar en contacte diverses vegades amb l'ANC, de la qual ja era president, i ho van ignorar. I un Jordi Sánchez que se'n van fotre de tots els catalans, anant ell i Jordi Cuixart somrient a declarar al Tribunal Suprem de Madrid, suposadament quan havíem declarat la independència. Bueno. I ara aquest, i també, és a dir, tercera cosa surrealista que acceptem amb normalitat. Mas, heroi independentista, Puigdemont, heroi independentista, Sánchez, heroi independentista. I ara sembla que ha de ser Artadi. Un Artadi, imagineu, en només dos anys i això, mireu quines cabrioles i quines cosetes que hem hagut de pair. D'Els Artadi, bueno, no l'ha votat ningú per ser presidenta, però bueno, és que nosaltres acabem empassant el que algú ha decidit. D'Els Artadi, poca cosa a dir, només que no és digna de ser presidenta de Catalunya perquè no l'hem votat, però clar, tampoc n'era digna Sánchez i tampoc n'era digna Puigdemont i tampoc n'era digna Mas. Però no tinc dubte de que si acaba sent aquesta presidenta de la Generalitat faran que l'estimem i ens ho diran. Però per parlar d'Els Artadi farem servir les paraules que es van dir al programa de Federico Jiménez Los Santos fa uns mesos i que ens van passar a l'àudio. Diu, Els Artadi, esta que es muy conocida en la curva sur del Español. Y algú diu, sí, pero esto de la curva sur del Español era antes o después de que fichara por el CNI. No som nosaltres, que diem que és del CNI, que quedi clar. Ells mateixos ja ho diuen i se'n burlen de nosaltres. Allò de mentir dient la veritat, que ja vam explicar, recordem el capítol 44, 25 trampes espanyoles, doncs això, mentir dient la veritat. Jiménez Los Santos ja ens diu que Artadi és del CNI, però clar, ens ho diuen a la cara i hi haurà qui la voldrà com a presidenta. Des d'aquí no volem cap dels que són còmplices ni el 9-N, ni l'1 d'octubre, que va ser una farsa per pagar-nos a tots el dia del Generalísimo, ni les 2 traïcions de l'octubre, cap d'aquests té dret a ser president dels catalans. Per tant, seguirem construint el projecte Directe 68 i farem net de tota aquesta gent.
Següent tema breu. Carles Puigdemont, que ja hem explicat a moltíssims programes, sobretot el 3 i a partir del 42, ja hem explicat i demostrat que Carles Puigdemont és un infiltrat al servei d'Espanya per matar la independència des de dins. A les proves ens remetem de tot el que ha passat. Doncs ara hi ha hagut aquesta giragonsa de canviar la llei de la presidència perquè es pugui fer investidura telemàtica. Fan investidura telemàtica, però dijous s'han hagut de veure en persona a Berlín. Fa difícil, i aquí tornem a estar el mateix. Com que ho diuen Arrimadas i Zeta, ja no és veritat. No. Continuen mentint-nos dient la veritat. Si tu, per parlar amb el teu equip, han de venir a Berlín perquè puguis parlar amb ells, com és plantejable poder portar un país des de l'exili? O sigui, hi ha persones que governen i hi ha persones que se'n van a l'exili, però és una cosa o l'altra. Si estàs a l'exili no governes. Per què? Per què estàs a l'exili? Perquè no estàs en condicions de governar el teu país, perquè si no, no te n'hauries d'anar a l'exili, no? És que, perdó, però és que a vegades ens sentim una mica, fa una mica de vergonya aliena haver d'explicar les coses. Si tu no ets capaç ni de viure al teu país perquè estàs amenaçat, llavors hi ha dues coses aquí que clarament són òbvies. Tu no has declarat cap república i tu el que ets és res, i segon, tu no pots governar des de l'exterior allò que no ets capaç de governar des de l'interior. Fa una mica de vergonya d'haver-ho de dir, però clar, com que tenim els mitjans de comunicació que ens tenen tan matxacat el cervell, doncs aquí ens trobem a haver d'explicar aquestes coses, que l'aigua mulla i que 2 i 2 fan 4, que els nens no venen de París, que els reis d'Orient no existeixen i aquestes coses. Per tant, cap d'aquests, ni Mas, ni Sánchez, ni Artadí, ni Puigdemont, ni cap dels 72 traïdores i traïdors que no van fer la independència, ni cap dels mitjans de comunicació que ho han tolerat, ni cap de les organitzacions que ho defensen, ni cap dels partits que hi dona cobertura, cap d'aquests vol la independència. I per això hem hagut de crear aquesta ràdio, per això preparem un documental, per això sortirà un llibre, per això tenim un moviment, per això tenim relacions internacionals, per això farem conferències a tot el territori, per això tenim un partit que és Directe 68, que agruparà els milions de catalans independentistes i els milions de catalans que encara no en són, i quan estem a punt farem la independència. I tota la resta és xivarri perquè no pensem. En breu, parlar d'això, hem vist, no he tingut temps, reconeixo, aquesta setmana tan plena d'actes públics. No vaig arribar a temps a comprar la revista República, ni he pogut veure els vídeos de Televisió de la República. Però sí que, sense haver-ho fet i corrent poc risc, cap d'aquests dos projectes defensa la independència de Catalunya. Primer, perquè tots els que parlen del 155 com si fos de debò, quan ja vam dir que l'article que toca és el 116. Tots els que parlen de república, i a part no diuen català al revés, al darrere, per tant, a saber, estan parlant d'una república que no s'ha declarat que no existeix. Havíem de parlar d'independència i ens ho han canviat per república. Si Espanya tomba els Borbons i de la mà de Podemos i PSOE és una república, ja podríem dir que estem contents perquè el que volíem era república. Hauríem de deixar de caure en aquests jocs sintàctics. Però per començar, no l'hem muntat la resistència i per més que costi, doncs és molt senzill. La resistència hem sortit del show de Truman, de la cova de Plató i ens creem els nostres mitjans de comunicació. I ens els creem per abordar una necessitat que no explica ningú. Explicar que els líders processistes treballen per la unitat d'Espanya. Això, com que no ho està dient ningú, perquè tots treballen per Espanya, els que manen, fa necessari la creació d'aquesta ràdio, d'un setmanari digital, d'un llibre, d'un documental i de fer conferències. Per què? Perquè hi ha la veritat que és que el procés el porta a Espanya des del 2010 i que tots els que coneixeu treballen per Espanya, que no ho està dient ningú. Per tant, aquesta veritat que ningú diu requereix de mitjans de comunicació. Hi ha una necessitat de mercat de que surti Televisió de la República i Revista de la República a continuar dient que a Espanya són molt dolents i que Puigdemont és el bo i etc. No hi ha cap necessitat perquè això ja ens ho diu tothom a Catalunya, pràcticament. Per tant, quan es crea una cosa que no serveix per destapar una veritat que no es deia, vol dir que neix amb l'objectiu contrari, que és impedir
que quan surtin els nostres mitjans de comunicació de la resistència, doncs la gent s'hi pugui apuntar. Per tant, la setmana vinent intentarem fer els deures, que aquesta no hem pogut fer. Un tema important d'aquesta setmana i que té a l'entorn de l'1 d'octubre. L'1 d'octubre és un tema i demanem a tothom que veiés coses rares l'1 d'octubre, sisplau que contacti amb nosaltres. Volem parlar amb Roger Espanyol o amb persones que el coneixin i que ens aclareixi per què, si ell passava per allà casualment, hi ha vídeos d'ell llançant tanques i provocant aldarulls sense que li passés res, que és la cosa important, el mateix 1 d'octubre. És a dir, no és el mateix que algú que ha estat en primera línia d'enfrontaments siguin justos, no entrem en això. Però estem parlant que és molta casualitat i per tant volem saber exactament el que va passar. Perquè tenim fonts que ens diuen que el que va passar a l'Institut Ramon Llull, que té Llull, és l'Institut Llull, hi ha un ull. És la Ramon Llull, que és la Universitat de l'Opus on treballen els talps de Déu, Vila, Francesc Marc Álvaro i altres. La persona que perd l'ull es diu Espanyol, és a dir, no, ens agradaria poder parlar amb ell per aclarir exactament el que va passar. Perquè resulta que res és com ens han explicat, és a dir, no és una persona que passava per allà, sinó que havia tingut aldarulls aquell dia. L'altra persona destacada de les lesions, Marta Torrecillas, resulta que va mentir dient que li havien trencat tots els dits un a un i després la mà que li envenen és l'altra i només era capsulitis. I ens ha dit gent que la coneix de petita al Ripollès, que ja era mentidera de petita, i a part és amiga de Puigcercós que porta anys treballant per a Espanya de totes les maneres imaginables. Després hi ha la persona que ens van dir que havia mort, que al final va resultar, amb les dades que tinc jo, que no n'està, i per tant hauríem d'aclarir el que va ser la falsa bandera de l'1 d'octubre. Ens van pagar el dia 1 d'octubre amb connivència entre Mossos i policia espanyola. Cap de les històries fonamentals de l'1 d'octubre sembla ser el que ens han dit i per tant volem, i aquí fem una crida també a estudiants de periodisme que vulguin ajudar que la veritat se sàpiga. Us necessitem a Radio Adrian com a becaris perquè no tenim capacitat econòmica, però necessitem seguir tots aquests fils per saber la veritat. Aquí només estem dient que hi ha incògnites que ningú ens explica. Igual que amb l'atemptat de Barcelona res és com ens han explicat, ni amb l'1 d'octubre res és com ens han explicat, ni la república s'ha declarat malgrat el que ens diuen, no ens han explicat que a Escòcia els hi van robar el referèndum, no ens han dit la veritat de la Muriel Casals, no us han dit la veritat de la meva vaga de fam i segrest i tortura, no ens han explicat res de cap d'aquests. Per tant, fer una crida a totes les persones que estudien periodisme i que ja sigui de manera anònima o que vulguin adquirir notorietat, ens ajudin a destapar la trampa del procés. En aquestes subtrames de l'1 d'octubre hi ha el tema dels 9 professors de Sant Andreu de la Barca. Des d'aquí, el primer i sempre, i qui en tingui dubte, que vagi al capítol 27 on fem un homenatge als independentistes o que vagi al 29 on ataquem els Borbons, Ciudadanos i Tabàrnia amb una intensitat que ningú ha fet ni farà a Catalunya. Per tant, i qui vulgui que escolti Chris Everard de la setmana passada subtitulada, on ataquem la Guàrdia Civil, el Constitucional i l'estat espanyol que titllem de terrorista. Sobre el tema dels 9 professors, denunciar que Javier Negre els hagi posat al punt de mira, cosa que ha fet també Albert Rivera, donant noms i fotos i coses que són inacceptables, i per tant suport als 9 professors de Sant Andreu de la Barca, de l'Institut Palau, com no pot ser d'altra manera. Però també ens obrim a poder parlar amb algú d'ells nou, perquè també estem davant, igual que ens han dit que a l'Institut Llull tot era molt cinematogràfic, havien desallotjat, la gent deia que no es podia passar i que estaven seguint ordres, és a dir, amb les dades que tenim tot sembla un set cinematogràfic. Igual que era un set cinematogràfic el que es va pagar on va anar Puigdemont i el canvi de cotxes, tot això és pel·lícula. Val? Per tant, tots aquests escenaris de pel·lícula de l'1 d'octubre on va votar Puigdemont, a l'Institut Ramon Llull, totes aquestes coses, necessitem també saber la veritat del que va passar en realitat a aquest Institut de Sant Andreu de la Barca, perquè estem davant de coses també que no són normals i si no activem el cervell no ens en sortirem. Ja sabem que l'1 d'octubre
forma part d'un pla d'Espanya perquè no es declarés la independència, però poder transmetre imatges de violència que acabin fomentant una mediació que porti a un referèndum, que és la manera que Espanya ha decidit matar la independència. I ja quan sabem això hem d'interpretar les coses diferent, perquè quina peculiaritat té l'Institut Palau de Sant Andreu de la Barca? Doncs que està a uns 100 metres de la caserna de la Guàrdia Civil més gran que hi ha a Catalunya. I per tant, si tenim el cervell activat, és l'últim lloc de Catalunya on hi hauria càrregues policials, perquè ja tenim clar que no va ser tot arreu, no? O sigui, tu tens un institut a 100 metres de la principal caserna on hi ha 200 famílies, 40 de les quals porten els fills a aquest institut, i carregues brutalment contra aquest, sabent que hi haurà problemes a posteriori, que els teus propis fills tindran problemes. És que clar, és que ho acceptem tot amb aquella naturalitat. No ho farien així, no es fa així. Els que anirien a pagar un altre lloc, però a l'últim lloc on pagarien és aquest institut, perquè els seus fills acabarien tenint problemes i ningú escup en el seu propi plat. Per tant, comencem a activar el cervell i necessitem saber la veritat, quedant-nos més enllà de les actuacions criminals de Javier Negre o d'Albert Rivera. Entenem que hi haurà querelles contra Javier Negre i Albert Rivera, perquè si no ja seria escandalós que alguna cosa rara hi ha. Nosaltres aquí en cap cas pensem que els 9 professors treballin en contra dels interessos de Catalunya, per tant, és imprescindible que puguem parlar amb ells perquè segurament són víctimes i danys col·laterals d'una operació que no té res a veure amb la independència ni amb res. Estan sent criminalitzats dintre d'una comèdia i, per tant, necessitem parlar amb ells perquè ens expliquin el que van veure, el que van viure, perquè ells tenen dades reals de tot el que és la mentida de l'1 d'octubre. I, per tant, qualsevol que coneixi qualsevol dels 9 professors de Sant Andreu de la Barca que estan sent criminalitzats, necessitem parlar amb ells per aclarir la veritat, perquè estan sent atacats per una cosa que no té res a veure amb la llibertat ni amb res, una pel·lícula. I que per una pel·lícula hi hagi persones que han rebut violència l'1 d'octubre i que per una pel·lícula que és una mala pel·lícula que és l'1 d'octubre hi hagi 9 professors que tenen una vida més difícil, doncs no hi ha dret. I des d'aquí ens posem a la seva disposició per aclarir la veritat. Aquesta setmana ha estat la de la vergonya per Esquerra Republicana de Catalunya i per les CUP i per PDeCAT i per Puigdemont i per tots els processistes. I ho aclariré. Ja hem aclarit aquí moltes vegades que PDeCAT-ERC-CUP és el mateix partit. Per tant, quan Esquerra Republicana, que ja fa... Mira, m'ha arribat a dir que votar Esquerra Republicana és com votar Falange o que pagar quota és com posar diners directament a la Fundació Francisco Franco. I vam dir així perquè és que és la veritat. I és que no passa uns dies que ens donen la raó. O sigui, que hem guanyat el referèndum i han declarat 2 cops la independència i resulta que Esquerra Republicana, que és suposadament el partit referent de l'independentisme, ara renuncia a la unilateralitat, que és l'única manera viable de tenir la independència, i diu que han d'eixamplar la base social. Això, que és una traïció òbvia, però ja ho sabíem. Ja us hem avisat aquí que Oriol Junqueras l'ha posat a Espanya gràcies a Joan Vives, que ho ha confessat ell mateix de president d'Esquerra, només 9 mesos després de ser militant. Ja ho hem dit que Gabriel Rufián és un infiltrat que ens col·loquen mitjançant la plataforma Súmate. Per cert, Eduardo Reyes, fes el pas i ja. És una evidència que et van utilitzar per infiltrar Baños i Rufián. No em puc creure que tu siguis còmplice del que va passar amb la Muriel, del que m'ha passat a mi, de les 2 falses declaracions d'independència, de la traïció a Catalunya. No siguis còmplice d'això més. Hi ha persones que ja s'estan plantejant confessar-ho tot, Eduardo. I el primer que ho expliqui tot, doncs haurem de ser generosos amb ell, però amb els altres no. Ja hi ha molta gent que podeu fer caure al procés, que us esteu acostant a nosaltres i que teniu dubtes de si fer-ho caure tot o no. Doncs, clar, la por guardarà la vinya. És el moment que el primer faci el pas, perquè quan un faci el pas per salvar-se ell, estarà condemnant la resta de traïdors. Per tant, qui serà el primer? Doncs, tornant al que dèiem,
Espanya ha decidit detonar Esquerra Republicana per beneficiar les CUP i Puigdemont. Val? És a dir, ho hem d'interpretar d'aquesta manera perquè és que si no estem fent el que Espanya vol. O sigui, ser infantils i ser la pila de baix de la bassa de nivell intel·lectual i emocional. I quan Espanya detona Esquerra Republicana per afavorir Puigdemont o les CUP, caure-hi és fer el que Espanya vol i és actuar d'una manera que és molt difícil considerar humana i racional. Val? És picar una vegada més en el que Espanya vol. Esquerra Republicana és actor principal d'aquesta pel·lícula d'alt pressupost però molt mala qualitat, que és el procés, el pressupost perquè ens costa 50 milions d'euros d'espoli cada dia, que és el procés. Per tant, aclarit que PDeCAT-ERC és el mateix partit, la traïció d'Esquerra és també la traïció de Puigdemont i és també la traïció de les CUP, perquè tots juguen junts i van fent papers. És la mateixa companyia teatral. Per tant, no hem de disparar contra Esquerra, hem de disparar contra l'obra de teatre i contra la companyia teatral i contra els productors, que és Espanya. Només faltaria ara que féssim servir la trampa de nivell ínfim per nivells ínfims intel·lectuals, que és detonar Esquerra per ajudar Puigdemont i caure-hi. És el mateix equip, ja ho hem dit moltes vegades. Rajoy, Ciudadanos, PSOE, Podemos, Convergència, Esquerra, les CUP i tots els mitjans de comunicació i d'aquí d'allà és el mateix equip. I ells saben, és com si tapen un formiguer, ara ells detonant el formiguer Esquerra faran que les formigues es refugin al formiguer Puigdemont o al formiguer CUP. Doncs hem d'activar el cervell i no hem de fer el que Espanya vol. Els hem de desautoritzar, els hem de deixar de recolzar a tots i aixoplugar-los en l'únic projecte independentista que hi ha i que hi haurà els que farem la independència. Directe 68. L'única cosa que li fa mal a Espanya és Directe 68. Ja ho hem explicat abans, Puigdemont ja sabeu com ha arribat a ser president. I a favor de qui? Els únics que tenim les mans netes de la traïció del procés són Directe 68. Perquè fins i tot els friquis essencialistes diuen que aquests només són covards i no en saben prou, que és una manera de protegir-los. I tots aquests grupuscles han comès terrorisme d'estat contra els que estem a Directe 68. Per tant, juguen a favor d'Espanya. Tot el que coneixeu juga a favor d'Espanya. En aquesta línia, Santiago Espot, el fals independentista que va generant sempre conflicte, ha estat perdonat pels tribunals per lo de les xiulades al rei. Ja què han fet? Promocionar-lo. Però, a l'hora de la veritat, res de res. Per tant, la traïció d'Esquerra, que ja vam anticipar, que ja n'hem parlat les últimes setmanes i que va orientat a buscar el referèndum trampa que portem anunciant fa anys, és la traïció de Puigdemont també, i és la traïció de les CUP, perquè tots són el mateix equip. L'equip que no juga amb ells és Directe 68. Tots els altres juguen junts, perquè és la mateixa colabrot. Per tant, cop a la taula, canvi de paradigma i anem per Directe 68 i fem la independència. Això mateix, aquesta traïció d'Esquerra d'aquesta setmana, serveix per aclarir el que hem dit moltes vegades. Els presoners i els suposats exiliats estan a la presó i a l'exili per protegir-los. Al capítol 19 ja vam anunciar que ho farien. Ara imagineu que diferent seria la gent com estaria amb Junqueras i amb Rovira si un no estés a la presó i l'altre no estés exiliat. Se'ls voldria menjar, oi? Per tant, els han posat a la presó per, justificar les traïcions ja d'octubre i justificar les noves traïcions com la d'aquesta setmana. I és normal, és la manera de protegir-los. Això ha passat amb tots, però mira, després parlarem. Freddy Bentanax, aquest m'ha amenaçat de mort i tenim una impressió de pantalla on diu que millor que jo estés a l'altre barri. Això és un delicte comès per escrit. Aquest ha estat a la presó suposadament per independentista, però no tenim clar que sigui això.
A vegades la gent que treballa pels serveis secrets d'un país ha de passar una temporada a la presó per poder enganyar la gent i per poder mantenir la infiltració. I és el que ens han fet aquí. En quant a temes més generals o en altres temes, vull parlar-vos d'Elisenda Paluzie. Elisenda Paluzie ens l'han col·locat a dit a presidir l'ANC per seguir fent campanya per Puigdemont, com ja hem dit. És a dir, ja Joan Vives fent campanya per Puigdemont i el va posar de president, segueix fent campanya per ell. La seva dona actual i també infiltrada, Anna Arquer, ha sortit a mitjans de comunicació recolzant Puigdemont i ens han col·locat l'exnòvia de Vives a presidir l'ANC també recolzant Puigdemont. Per tant, és que no sé quina part costa de veure, però bueno, tindrem paciència. Molta més ja no, perquè us necessitem ja. Fa massa temps que som massa pocs i necessitem ja que ens activem. Ens activem i fem la independència. Hi ha un tema que vull dir aquí, és important, i el vaig dir dijous. El trauma de milions d'independentistes és inevitable. És a dir, la veritat sortirà, ja ho diem, es pot enganyar a tothom durant un temps, es pot enganyar una persona tota la vida, però és impossible enganyar a tothom tota la vida. L'engany del procés és tan evident i són tants milers de persones que ho sabem que és només qüestió de temps que ho sabrà tothom. Per tant, haver de passar el trauma de que TV3 la controla Espanya, Trapero és mentida, els Mossos treballen per ells, PDeCAT, Esquerra i Convergència treballen per ells, VilaWeb, tots els mitjans de comunicació, Òmnium i ANC treballa per ells, per això fan veure que els embarguen els comptes perquè els estimem. És a dir, això no teniu l'opció de fer veure que no existeix. A molta gent, per covardia i per comoditat, els agradaria poder fer això. Però és que aquesta opció no existeix. Perquè, com que ja som milers que sabem que el procés és mentida, aquí l'únic és passem el trauma ara ja, el superem i impedim que ens robin la independència per un referèndum pactat trampa a l'escocesa o a la quebequesa. O per una altra via que al final trin per contraprogramar-nos perquè els hem pillat el truc. Trauma, però superar-lo, fer la independència i fer un país més net en benefici de la humanitat, opció 1, o tenir el trauma d'aquí 10 anys i tenir un segon trauma afegit, que és que ens hauran pres la independència d'aquí i allà i seguir vivint en un país corrupte i espanyol que formi part d'un món corrupte governat per psicòpates. L'única elecció que hi ha és aquesta. O sigui, l'elecció de seguir fent la viu-viu, aquesta no és una opció, és trauma més superació de trauma, independència, país net en un món millor, o trauma més segon trauma de que aquesta traïció ha servit per prendre's la independència i seguir anant vivint cada cop com animals de granja en un món pitjor. Nosaltres des de Directe 68 optem per l'única opció intel·ligent, que és superar el trauma ara, destapar l'engany, fer la independència i entre tots posar una peça que encomani al món una manera millor, més feliç, amb més valors i més digna de viure tots. Doncs en aquest ordre de coses cal parlar d'Elisenda Paluzie i explicar les coses que ningú ens diu, òbviament, d'Elisenda Paluzie. Jo coneixo l'Elisenda Paluzie des de l'any 89 o 90, més o menys, quan jo vaig entrar a la Federació Nacional d'Estudiants de Catalunya i em van estar empaitant 2 anys, però jo era delegat de classe, etc. I al final me n'hi faig, bueno, ja sabeu, vaig arribar a coordinar la Universitat de Barcelona amb poques ganes i això duia, diguem, estatutàriament té el rang de vicepresident de la FENEC. Per aquella FENEC va passar Joan Vives i Soler Vicenç, que és el que ha col·locat a dit Puigdemont, Junqueras, Brauli Duart, Elisenda Paluzie, Anna Arquer, Rull, Homs, tots aquests. I només tenim clar que Joan Vives treballa contra Catalunya, ja queda clar que tota la resta també. I doncs jo vaig coincidir allà. Allà Elisenda Paluzie era responsable de finances i era nòvia durant molts anys de Joan Vives i Soler Vicenç. Això no vol dir que els veiessin fer-se petons, perquè a dia d'avui no tinc clar si eren parella de debò o eren parella de la Guàrdia Civil, però oficialment sí que eren parella, d'acord? L'Elisenda Paluzie es va mantenir a la FENEC mentre Oriol Junqueras i Josep Rull escindien la FENEC en 3 trossos, ja al servei d'Espanya a l'any 90. Ella es va quedar a la FENEC amb David Madí, amb Homs, Joan Vives i jo. Oriol Junqueras va crear el BEI amb gent com Baldero, David Minoves i altres, i Rull va crear un grupuscle que es deia Estudiants Nacionalistes de l'ordre de
de l'ordre de Lluís Recoder, més allunyat de la independència no pot ser, perquè era el que va fer prohibir que hi hagués municipis que deien municipi per la independència fa un temps, si no recordo malament. Però que clarament era no independentista Lluís Recoder, doncs Rull, rarament, sent el dofí de Recoder, pot ser independentista, però bueno, això ja ho sap qui el coneix. Passa que com que la majoria no el coneixeu i només sabeu el que surt per TV3, doncs no el coneixem. D'allà, saltant uns anys, l'Elisenda munta amb Héctor López Bofill i Oriol Junqueras la plataforma Sobirania i Progrés per començar a infiltrar Oriol Junqueras. Això deu ser el 2006 o així, o el 2005, però ja per aquella mateixa època Toni Soler l'infiltra a TV3 al programa El Protegit i Enric Calpena el treu a Catalunya Ràdio, el programa El sombrero de Cleòpatra. Sobirania i Progrés hi ha un projecte espanyol per ajudar l'espanyol Oriol Junqueras. Més o menys el 2008, cosa que tampoc se us explica, crea un grupuscle que es diu Esquerra Independentista amb Oriol Bertran i Héctor López Bofill, que després són els que muntaran i desmuntaran Solidaritat Catalana per la Independència i munten una cosa que es diu Esquerra Independentista, que ni són d'esquerres ni són independentistes, que és com una tercera via que impedeix i ajuda a Joan Puigcercós a mantenir-se president d'Esquerra per preparar l'arribada poc després d'Oriol Junqueras. Allà, Joan Carretero, que era una opció real de canvi a Catalunya i d'independència, no arriba a manar Esquerra Republicana perquè gent de Joan Vives, com Elisenda Pelusier, Héctor López Bofill, Diego Arcos, Pilar de Llunde, diria, i aquesta gent, ho fa impossible creant una tercera via. Per tant, és la primera vegada que l'entorn de Joan Vives ataca i fa la vida impossible a Joan Carretero. El 2010, amics de l'Elisenda i del Joan Vives, ex de la FENEC, rebenten reagrupament des de dins al gener, gent com Ruth Carandell, Emili Baldero, Albert Pereira i Francesc Abad, rebenten reagrupament, amiguets seus, i després, el 2010, alguns d'aquests amiguets, Baldero, Pereira, Renya, que era un que no era de la FENEC però que és el que va conduir a Carot, és a dir, ja veieu que sempre són els mateixos i és surrealista tot, munten el 2010 Solidaritat, que és un clon de reagrupament amb finançament espanyol i amb molta ajuda que mata reagrupament. I l'Elisenda Pelusier cedeix l'aula d'econòmiques de la qual ja era de gana. Aquí és molt divertit perquè quan al Joan Vives li vaig dir, escolta, l'Elisenda Pelusier amb lo limitada que és no hagués arribat a de gana si no fos perquè l'has col·locat tu. I em diu, sí, bueno, però més tontos són el Rull i el Junquera, el Rull i l'Oms, i mira on han arribat. Això dit davant de testimonis a la parada de la Gota Catalana l'11 de setembre del 2017. Perquè veieu, aquests que us semblen tan importants i que estimeu tant, els posen a dir tals espanyols com Joan Vives, que ell mateix ja diu que són tontets, però són els seus tontets. Són els tontets espanyols. I Elisenda Pelusier cedeix aquesta aula magna i col·labora a l'ombra, igual que Joan Vives, a crear Solidaritat, amb la particularitat que ella en aquell moment era consellera nacional d'Esquerra Republicana. I simulen que Héctor López Bofill i Oriol Bertran deixin Esquerra Republicana per fer una missió a Solidaritat que és rebentar reagrupament. Però ella no deu caldre posar-s'hi i manté la condició d'Esquerra Republicana. Després, un cop rebentat reagrupament, rebenten Solidaritat, amb gent a banda i banda, és a dir, a una banda hi ha a l'ombra Elisenda Pelusier, exnòvia de Joan Vives, i a l'altra candidatura hi ha l'actual dona de Joan Vives, Anna Arquer, amb altra gent que hem parlat. I tots aquests ho rebenten, i després em trobo el Joan Vives, poc després d'allò, devia ser el 2011 o ja 2012, i em diu, no, ara el que és important és l'ISEC, i és l'Institute of European Citizens, una cosa així, i qui ho munta, que casual. Elisenda Pelusier, la seva exnòvia, Anna Arquer, la seva actual dona, i ell des de l'ombra. I aquests ara estan fent tours per Europa veient-se amb gent que treballa contra la independència de totes les nacions sense estat, però fent veure que treballen a favor de la independència. I el primer acte públic que fan, què és l'ISEC? Portar gent al 2014 a Brussel·les, el segon viatge a Brussel·les, això comença a ser ja cíclic, i ataquen en públic a l'ANC pel fet que no dona recolzament anar a Brussel·les. Després, qui més fa Elisenda Pelusier que o no us en recordeu o no us ho han dit?
és la persona que més esforç fa perquè jo abandoni la lluita per destapar la pregunta trampa, i com que ella no en fa prou, em truca per telèfon 2 vegades, com no se'n surt, em fan que parli amb López Tena, de la seva corda també, com no se'n surt, fan que em truqui el Joan Vives, i aquí és quan el Joan Vives em diu: no ataquis el Junqueras, que l'he fet jo president d'Esquerra. Ja ho heu vist que sí, perquè hem parlat el 2008 com rebenten Carretero, i allarguen la mort en vida de Puigcercós per donar temps a que Oriol Junqueras entri de president directament, sense passar per la casella de sortida el 2010. I doncs el 2016 l'Elisenda el 2014 és quan ja intenta de totes maneres que jo deixi de lluitar contra la trampa del procés, i el 2016 Elisenda Paluzie és còmplice del meu tancament psiquiàtric en una campanya que Josep Maria Bernat, i tenim la impressió de pantalla, fa córrer dient que jo entro i surto del psiquiàtric mentre jo estava a vaga de fam. Ho fa córrer, cosa que és mentida, i posa com a testimoni en aquesta impressió de pantalla Elisenda Paluzie. I aquesta persona, que ja espero haver demostrat que no està capacitada per res, que treballa contra Catalunya, que ha comès delictes contra mi, és l'exnòvia del talp espanyol Joan Vives, ha rebentat Joan Carretero, ha creat i rebentat Solidaritat, és a dir, el currículum d'aquesta persona. Clar, amb aquest currículum, quan siguem independents, el que haurà de fer és donar explicacions, lògicament, als jutges de la Catalunya independent. I ara, per si no n'hi ha prou, van i ens la col·loquen a presidir l'Assemblea Nacional Catalana, que ja els que ens escolteu, els adults, els líders naturals d'aquest país, ja sabeu que és el projecte que Espanya va muntar per rebentar les consultes que van néixer arenys. I ens la posen, i ara el dijous fa molt mal al ventre veure la seva foto al costat de Puigdemont i ella recolzant Puigdemont. El recolza ella, recolla el seu exnòvio tal Joan Vives, i l'ha recolzat també en Arquer, que són aquest trinomi que van fent mal a Catalunya des de ja fa molts anys. Per tant, que sapigueu, els que recolzeu l'ANC, que teniu una presidenta que és un talp espanyol, que ha delinquit contra independentistes i que en el moment en què ho quadrem financerament rebrà una querella criminal per part dels que hem rebut els seus actes de terrorisme. D'acord? Temes més d'interès mundial, però amb un enfocament, com sempre, clàssic i diferent nostre. Aquesta setmana s'ha anunciat la dissolució des del País Basc francès d'ETA, i aquí no entrarem a comentar el que diu tothom, perquè per això ja teniu els TVOs i els mitjans del show de Truman, ja teniu TV3, Catalunya Ràdio i tot això. Però sí que algun dia haurem d'entrar a fons, ja ho hem fet en aquest programa. ETA no és res del que ens hem dit. Per ETA han mort i han comès crims joves bascos i no tan joves que no saben que estaven participant en una operació de la OTAN. L'operació Gladio, de la qual formen part l'IRA, ETA, Brigada Roges i Baader-Meinhof o Rote Army Fraction a Alemanya, va ser un projecte de la OTAN per impedir que l'esquerra arribés a governar a l'Europa occidental. I com que ara el nou invent dels americans i els seus amics és Al-Qaeda, Estat Islàmic i tot això, que és el mateix però ens fan més por, és a dir, abans era l'enemic comunista, ara és l'enemic jihadista, tot això ja ha quedat de modé. L'IRA, ETA, tot això ja no és la moda, ja no és el que es porta, i ja per això ho han pogut tancar. I porten 5 persones que allà hi ha, imagina't, dels observadors hi ha Michel Camdessou, que és ex del Fons Monetari Internacional, és a dir, del grup de psicòpats que mana el món. Un assessor de Tony Blair, el genocida a Iraq, Tony Blair, Gerry Adams, que és infiltrat al procés irlandès i que no ha acabat bé el procés interlès perquè no han unificat Irlanda, i Bertie Ahern, el de l'altra banda d'Irlanda, i així anar fent. I per allà circulen Gerry Adams i Otegi. Gerry Adams i Otegi que no són el que semblen, perquè ni Otegi treballa per la independència del País Basc ni Gerry Adams per la unificació d'Irlanda. I tots aquests dos també han passat per la presó i això no els fa menys talps. Aquests dos, Adams i Otegi, recolzen Carme Forcadell i recolzen el procés. Un cop hem aclarit que el procés és Espanya i són els amos del món, els que en comptes de denunciar el procés el recolzen, com Gerry Adams i Otegi, no juguen per la independència del País Basc ni d'Irlanda, sinó que juguen pels amos del món. I per això Otegi parla de dret a decidir, que és la manera de també anar orientant referèndums i cunyetes per no ser mai independents. El que ens interessa de la dissolució d'ETA és que s'aclareixi
Felipe González, com a fundador dels GAL, si la gent que van assassinar eren gent que, com nosaltres, estava en condicions de destapar la gran estafa d'ETA, ETA creada per l'estat espanyol i que l'ha desmuntat quan li ha convingut, ETA que ja va servir per fer matar Carrero Blanco i per aproximar-nos a la OTAN, ETA que va servir per fer l'atemptat de falsa bandera fet per Espanya i per Cor, ETA que va servir dintre de la falsa bandera de l'11 de març per fer caure el govern espanyol com volien els amos del món, per reforçar Bush. Per tant, el que sí volem és que les víctimes d'Hipercor i d'altres llocs, i voldríem parlar amb Robert Manrique, que em sembla una persona digna, perquè necessita saber que no és només que les víctimes estiguin molt maltractades per l'estat espanyol que no les atén apropiadament, sinó que Robert Manrique, que com dic em sembla una persona digna, ha de saber que l'atemptat d'Hipercor el va fer l'estat espanyol i els seus socis internacionals. O sigui, no estem parlant només de víctimes que no han tingut la reparació que mereixen, estem parlant de que són víctimes directament de l'estat espanyol mitjançant el seu operatiu d'ETA. Estem parlant d'això. El que sí que és evident és que ha d'acabar la dispersió dels presos, perquè si és una dispersió que estava feta per facilitar que s'allunyessin de la banda armada i perquè no poguessin planificar nous atemptats, ara que ja ha deixat d'existir ETA, no hi ha cap argument policial, polític ni ètic que justifiqui la càrrega que suposa a les famílies haver de fer 1.000 quilòmetres d'anada i tornada per anar a veure aquestes persones. Breument, parlar d'un tema també, diguem, d'interès mundial, però amb un enfocament diferent. Haureu sentit segurament que hi ha un escàndol en què Donald Trump va tenir sexe amb una actriu porno. Aquest tema aquí no fem safreig i no és el tema d'interès. La qüestió és que hi ha hagut controvèrsia perquè resulta que ha agafat fa 2 setmanes com a advocat Rudolph Giuliani, que Rudolph Giuliani ha desmuntat tota l'estratègia perquè Trump deia no saber res i no haver pagat, i ara Giuliani ha reconegut que li va pagar $130.000 per fer-la callar. El que és interessant aquí no és només el tema de les mentides, pensem que qui menteix en temes d'importància no ha de seguir en política, però no entrarem aquí, perquè encara no tinc clar Trump per qui juga. Però el que sí que és fonamental i que ho vincula una cosa amb l'altra és Rudolph Giuliani és un dels criminals principals de la falsa bandera de l'11S, perquè ell era l'alcalde de Nova York. Qualsevol que vegi September Clues i qualsevol que tingui el cervell activat sap que l'11S va ser un autoatemptat fet des d'instàncies del govern dels Estats Units per justificar els genocidis posteriors a Iraq i Afganistan. Qualsevol que tingui dubtes, que vegi el documental September Clues en anglès subtitulat en castellà, i per tant els personatges principals, Kissinger, l'assassí en massa a qui li van donar el Premi Nobel, un assassí que és culpable de, entre altres coses, mig milió de morts a Laos, modificant els plans de vol per als avions que estaven bombardejant Laos quan pensaven que bombardejaven Vietnam, i Rudolph Giuliani com a responsable que ha de coordinar tots els temes fonamentals, bombers, policia de la ciutat de Nova York, ha de ser necessàriament part del complot per assassinar i per fer caure les torres, no amb avions, sinó amb detonacions controlades i amb míssils. Per tant, a més, ja no entrem aquí en els temes que va aconseguir l'anul·lació matrimonial després de 14 anys casat amb la seva cosina, o que és curiós per defensar d'aquest tema que ell també se les porta en temes d'infidelitats i de corrupció, com és Rudolph Giuliani. Però és que per rematar-ho, resulta que Rudolph Giuliani ha muntat una consultoria de defensa, que són els que es beneficien de les guerres que hi ha al món. Li diuen consultoria de defensa, però en realitat són bandes paramilitars que guanyen molts diners gràcies als genocidis que es fan pel món. És a dir que perquè anem coneixent quina gent hi ha al món. Abans d'entrar en la carta de Victòria Segura, doncs recordar que aquesta setmana ha fet 2 anys de la vaga de fam per la independència, va estar molt bé poder parlar a la Gota Catalana, ensenyar impressions de pantalla de com jo fa 4 anys que ja em volien tancar el psiquiàtric, de com m'han difamat i de com això ha estat organitzat per diversos equips que inclouen Alfons López Tena, Elisenda Palusia, Joan Vives, Titot de Brahms i perfils desconeguts que m'atacaven en públic. Va estar molt bé poder-ho aclarir, poder aclarir com ho hem superat bé, poder aclarir que som l'única amenaça que té l'estat espanyol i poder aclarir com des de Directe 68 farem la independència neta, ràpida, efectiva i al servei de la humanitat
perquè tots puguem viure millor i en una societat amb més valors i més conscient. I que és algo que volem repetir i fer per tot el territori. I us deixo ja amb la carta de la Victòria Segura. Estimat David, aquest dijous passat ens vam reunir tots a la Gota Catalana. Va ser una tarda-nit molt especial on va quedar patent el reconeixement de 5 anys de lluita. A més, es complia exactament el segon aniversari de la teva vaga de fam per la independència de Catalunya i Escòcia, on també es va rememorar la recent constitució del nostre partit, Directe 68. Una trobada molt especial, potser el lloc de Catalunya més idoni i representatiu pels qui volem la independència i no defallim. Un espai genuïnament català, amb esperit de llibertat i sempre immutable davant qualsevol influència repressiva o fals procés d'independentista com el que està patint una gran majoria del nostre poble. És a dir, un espai per recordar d'on venim i on cal anar. Quan vas entrar a la sala vam cridar tots junts independència. Per uns instants tornàvem a sentir i a manifestar-nos amb l'esperit de la nostra veritable causa, l'alliberament de Catalunya en mans de l'imperi espanyol. I és que gràcies a la teva visió nítida de la realitat, d'una realitat passada i present, cada vegada hi ha més persones que es van incorporant al camí de la veritat i, per tant, de l'esperança. El nostre camí és un camí obert per a tothom, que per on passa desprèn aroma d'il·lusió i de llibertat. I aquest rastre és massa suggerent perquè passi desapercebut. La gent d'ànima lliure i justa s'hi queda atrapada. Dijous eren milers de persones pendents d'aquesta reunió. L'aurora boreal es va posar dolçament sobre cadascun de nosaltres, plena de colors i d'emocions. Sentiment de culminació. Sí, culminació per tants anys de lluita. El teu homenatge a persones que van ser decisives en moments de molta pressió i molt de neguit, i també molta gratitud vers els primers resistents valents que van estar al teu costat fins ara. Tanmateix hi va haver quelcom inèdit que refugia per tota la sala amb força i dolça fragància. La presència de dues dones essencials a la teva vida. La teva mare i la teva filla. La primera gaudia del teu discurs, tranquil·la, joiosa i complaguda per la companyia i per l'escalf de la nostra resistència. I la segona, a través d'una pantalla enlairada, ens va regalar molt eloqüentment la frescor de la seva joventut. El contrast amb una part del seu íntim relat d'aquells dies. Dies enterbolits per la foscor, on la seva incipient joventut es va haver de sobreposar a una profunda incertesa. Paraules directes des del cor, amb orgull manifest vers a tu i dites amb admirable maduresa. Gràcies, David, per regalar-nos aquesta part més íntima de tu. Nosaltres també durem dins del nostre cor i per sempre aquest gran dia. Victòria Segura. Estem guanyant. Necessitem tothom que vulgui la llibertat i la veritat, que s'ajunti i es posi al nostre costat a Directe 68, escampant aquest programa, fent-se militant de Directe 68, ajudant a que el documental, el setmanari digital, el llibre surtin a la llum quan abans millor, coordinant conferències per tot el territori on puguem explicar la veritat, apuntant als amics i familiars que estiguin amb nosaltres i col·laborant en trobar mecenes que facin possible el nostre somni. Des d'aquí enviar una abraçada als companys d'Escòcia, on la Cheryl, Scott i la Delia Forres han estat a la marxa per la independència celebrada avui a Glasgow, avui dissabte quan gravem a Glasgow, encara que les manifestacions no porten la independència, però són els nostres, la gent que encara lluita per la independència, que els seus líders Sturgeon, Salmon i de l'SNP els hi han arrabassat. Va ser increïble veure la Laia i en Gerard Aimí explicant com ells van viure i com van patir la vaga de fam, el segrest i la repressió posterior. Ens ho feien a tots perquè l'únic esperit de llibertat i d'independència està en aquella flama, i aquesta flama que era espurna i ara ja és flama inaturable. El que era impossible ha esdevingut inevitable. Estem guanyant, guanyarem. Visca Catalunya lliure! Aquest ha estat un capítol més de la resistència independentista catalana des de Ràdio Adrián. I recorda que pots seguir-nos per les xarxes socials, tant al Facebook, al YouTube, al compte del Twitter, a l'Instagram, al Google, al Telegram i també a l'e-books.